llicenciat a la Masia, entrenant-hi nit i dia. He pres del Vitor Bahia el que no havia de fer. Formació complementària, amb tres defenses lluny de l'àrea. Any salvant-li el cul al Piqué. Ja tinc 6 lligues i 3 Champions, quasi res. I 2 Copes del Rei. Experiència internacional, suplent tot un mundial. Però la prima substanciosa, bé que la vaig cobrar igual. Soc músic autodidacta, pidolant algun contracte. Prometo que no em tornaré a lesionar. Rarament encaixo un gol, fitxaré per qualsevol, fins i tot per l'Espanyol. Gràcies. Perdoneu, eh? Hòstia. Home, senyor Collet, quin honor. Sí, noi, mira, em sap greu, és que ja tenim el Casilla. És que precisament és l'única posició on no necessitem reforç. Ja té collons, oi? També és mala sort, no? Escolta una cosa. Per casualitat, tu remates bé de cap. Ho dic perquè llavors et podríem fitxar de davanter centro. No. Jo només jugo de porter. Com a jugador de Camp Nou, que no porten guants i a l'hivern fa un fred que pela per aquells camps de deu. Ah, ja. Cas un...